Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, això es troben des de Calella i avui venim a parlar dels llibres que es llegeixen al transport públic. Primera parada, Calella. Pròxima parada, Calella. He de dir que em sap una mica de greu no estar gravant aquest vídeo durant la meva època universitària en què jo anava amb tren dues vegades al dia, més de dues hores, de Calella a Barcelona, de Barcelona a Calella, i veia molt que llegia la gent al transport públic. I ara, entre que no em cal anar amb tren cada dia per la meva situació laboral i de vida i que amb tot això de la pandèmia ens movem tots plegats una mica menys i jo sempre que he d'anar a algun lloc, si puc, vaig a peu o en bicicleta, no vaig gaire amb transport públic, però aquests últims mesos d'estiu, que sí que van ser una mica més actius, o algun dia que vaig anar amb tren i així, em vaig fixar en el que llegia la gent al tren. Jo no sé si ho acostumeu a fer, quan veieu algú llegir, dir, ai, a veure què deu llegir aquesta persona. Però a mi m'agrada fixar-m'hi i se'm va acudir fer aquest vídeo, ara us explicaré en què consistirà ben bé. Bàsicament, això, alguns trajectes que vaig fer durant l'estiu, quan veia algú llegint, em fixava en veure en què llegien aquestes persones i m'ho vaig apuntar. Llavors, són alguns llibres jo els he llegit, alguns no em sonen de res, d'altres són llibres molt coneguts, i el que farem ara de tots junts és mirar les sinopsis d'aquests llibres, comentar una mica, si em criden l'atenció de llegir, si els he llegit ja, si no, des de casa podeu fer el mateix vosaltres, no sé, és una manera més de descobrir llibres nous i tenir com recomanacions de llibres, no? I potser descobrim, no sé, algun llibre que es transforma en el nostre llibre preferit o una gran novel·la. Però primer m'agradaria saber també, no sé, si us agrada llegir el transport públic, si ho trobeu un bon espai per llegir. Jo he de dir que m'encanta llegir el tren. Això, durant l'època universitària, que és quan anava més amb tren, jo ho intentava, cada dia anava amb un llibre a la motxilla i quan entrava i m'asseia, agafava el llibre i començava a llegir. Però no sé si és que tenia uns horaris molt caòtics o que anava molt cansada. No sé què em passava, que he de seure'm i al cap de 5 minuts ja em venia la son i m'adormia. I llavors jo no vaig llegir gaire durant l'època universitària, sincerament. I ara, en canvi, cada cop que he d'anar amb tren o amb bus o així, m'agrada i no m'adormo. Jo no sé si és que no vaig tan cansada, cosa que tu no sé, o que quan et fas gran et costa més adormir-te pels llocs. Si és que m'adormia amb moltíssima facilitat. He de dir que només dues vegades em vaig passar de parada, per tant, tot controlat, en 4 anys de carrera només em va passar 2 cops. I això, que ara no vaig tan amb tren. Però també m'agradaria afegir que per poder fer aquest vídeo tenim dos enemics aquí que interfereixen la nostra missió. L'enemic número 1 és la tecnologia i els llibres electrònics. És a dir, jo quan veig algú llegint amb un llibre electrònic no puc saber què està llegint perquè no veig la coberta del llibre i òbviament no me'l posaré allà a sobre de la persona per veure la pantalla que està llegint. A part, si veig la pantalla probablement només veuré text i no podré identificar quin llibre és. Doncs això, els llibres electrònics ens fastigueixen la missió. I després també hi ha l'enemic número 2, que segur que us posa nerviosos igual que a mi, que és les persones, i espero que ara, no sé, que si vosaltres ho feu, expliqueu per què ho feu i així ho entenem, però les persones que porten els llibres embolicats, en paper de diari, paper de regal... Això per què? És un llibre que us fa vergonya llegir en públic? O és un llibre d'un tema controvertit i no voleu que us vegin llegir sobre aquell tema? O són primícies que encara no s'han publicat i sou tots editors? O no voleu que s'embruti i és només perquè el llibre es conservi bé? No sé, a mi, quan veig algú que porta el llibre embolicat, encara em venen més ganes de saber què està llegint aquesta persona, no? És com, quin misteri! Però bé, tot respectable tot, la gent que té llibres electrònics i la gent que els embolica. Només és que m'inquieta, perquè no puc saber què esteu llegint. Però bé, bàsicament ara l'enemic número 1 d'aquest vídeo és que no vaig tant amb tren i no coincideixo tant amb persones que llegeixin el transport públic, però crec que tinc 6 o 7 llibres apuntats i això, els comentarem una mica, si us sembla bé. M'agradaria que els comentaris digueu si us agrada llegir el transport públic, si us fixeu en què llegeix l'altra gent o us és igual, si teniu llibre electrònic, si els emboliqueu i, sobretot, si els llibres que comentarem en aquest vídeo els heu llegit i què us han semblat. El primer llibre que tinc a la llista, recordo que l'estava llegint una noia al metro, ella el llegia en anglès, és aquest de... us deixo per aquí la coberta, The Subtle Art of Not Giving a Fuck, de Mark Manson, és un llibre de l'any 2016, pel que veig aquí a la Wikipedia, i en castellà, El Sutil Arte de que Casi Todo Te Importe Una Mierda,
I a veure, anem a mirar una mica. A Goodreads té una puntuació de 3,94 sobre 5, bastant bona. Anem a mirar una mica aquí la sinopsi. En esta guía de autoayuda, el bestseller internacional que está definiendo a toda una generación, el bloguero superestrella Mark Manson, nos demuestra que la clave para ser personas más seguras y felices es manejar de mejor forma la adversidad. A la mierda con la positividad. Durante los últimos años, Mark Manson se ha afanado en corregir nuestras delirantes expectativas. Ahora nos ofrece su intrépida sabiduría en este libro pionero. Manson nos recuerda que los seres humanos somos falibles y limitados. No todos podemos ser extraordinarios. Hay ganadores y perdedores en la sociedad. Y esto no siempre es justo, es tu culpa. Es muy largo. No os lo llegiré todo porque si no, este vídeo durará una hora. No em sona gens en Mark Manson, aquí que diuen que és un blogger molt popular i que ha marcat tota una generació. La veritat, m'agradaria saber si el coneixeu, sóc jo que no estic a la moda. Jo no acostumo a llegir llibres d'autoajuda. Ara veig aquí una persona de la meva confiança que té bastant bon gust amb els llibres, li he posat un 2 sobre 5. És això, jo no llegeixo aquest tipus de llibres. No dic que no em cridin l'atenció, però no sé, tinc tants llibres per llegir que al final suposo que seleccionem una mica. Crec que ens poden anar molt bé, no? I de vegades et fan reflexionar sobre moltes coses, o si estàs una mica atrapat amb algun tema et poden ajudar, no sé, a encarar les coses d'alguna manera o d'una altra. No sé, penso que pot estar bé, però aquest no em crida l'atenció. Crec que el que em tira més enrere és això, que sigui un superblogger. O potser si tu has seguit molt aquesta persona, et fa il·lusió quan treu un llibre i has seguit tot el que ha anat fent, potser per les xarxes, i dius, mira, en format de llibre, tot el que ha anat fent per internet una mica resumidet o tot junt aquí en aquest llibre, però jo com que no en sé res d'aquest noi i tampoc sé ben bé de què parla a les seves xarxes, ara així en fred no em crida l'atenció. No sé, ja em direu què us sembla a vosaltres. El següent llibre, aquest segur que ja us sona més, Últimas tardes con Teresa. Diria que el vaig veure al metro, també. És una novel·la de Juan Mercé, de l'any 66. No l'he llegit, sí que és el típic nom que quan a literatura, a l'institut, no, ens en parlen, i crec que algun dia el llegiré, més la sinopsi m'agrada, però no l'he llegit, típic clàssic de literatura espanyola, que no. Ambientada en una Barcelona de ricos burgueses y clases marginadas, relata la amistad entre una joven universitaria burguesa y falsamente rebelde y un seductor ladrón de motos que se hace pasar por obrero militante revolucionario. Consta de 25 capítulos agrupados en tres partes que cuentan el encuentro del pijo aparte con Teresa y Maruja, el idilio de Manolo y Teresa, nacido de un accidente que sufre Maruja, y el relato efectivo de las tardes del título del libro. A mí eso me crida l'atenció, m'agrada. I potser és un llibre que pensava, ja el llegiré, i potser llegeixo abans del que em pensava, després d'haver buscat aquesta informació per gravar el vídeo. El tercer llibre que vaig veure llegir al transport públic diria que el llegia una senyora una mica gran, si no recordo malament, i encaixa bastant amb la novel·la que és L'espia del Ritz, de la Pilar Rahola, novel·la històrica del segle XX, d'edicions, columna edicions, més de 400 pàgines, un bon totxo. La ciutat bull amb milers de persones vinculades al règim nazi, hi ha membres de les SS, espies internacionals, les banderes amb la creu gamada pel centre de la ciutat, els feixistes italians, i enmig d'aquella Barcelona amb afusellaments al Camp de la Bota, amb matances indiscriminades, amb una misèria extrema, brillava amb llum pròpia un hotel anomenat Ritz, on un dia arriba un jueu perseguit a França que fuig per salvar la vida amb els seus músics travessant a peu els Pirineus. No em sembla malament com a sinopsi. No acostumo a llegir novel·la històrica. De fet, avui he estat mirant Els pilars de la terra i així. No els he llegit mai i tenen molt bones crítiques aquesta saga. I he pensat, home, potser algun dia l'hauria de llegir, no? Els pilars de la terra. I he pensat en això, que jo no llegeixo gaire novel·la històrica. Podria estar bé aquest argument, però jo tinc molts llibres pendents i la Rahola tampoc és com sang de la meva devoció, que diuen. Per tant, no el posaria a la meva llista de prioritats de lectura, però m'agradaria saber què en penseu, evidentment. Següent lectura de transport públic, aquesta, no sé, sé l'autora, no sé quin llibre és en concret, per tant no parlarem de tots els llibres, però és d'aquests que us deia abans que l'estava llegint una noia i era un llibre en paper, però ella estava amb el llibre a la falda totalment obert, que jo no podia veure la coberta. Vaig veure, sí que els típics llibres, no, que a dalt, a la pàgina hi ha el text i a dalt hi ha el nom de l'autor, doncs jo vaig veure el nom de l'autora i ja està, i me'l vaig apuntar, però no sé quin llibre és perquè té més d'un llibre. L'autora és la Noemi Casquet, que és una periodista, escriptora, especialitzada sobretot en temes de sexologia, sexe i tot això, i maternitat,
i té un llibre que es diu Mala Mujer i després un parell més que un es diu Males i l'altre es diu Zorres. I veig aquí que no sé si és que encara no està publicat, un que es diu Libres, com si fos una trilogia, el de Zorres, Males, Libres. I llavors el de Mala Mujer, que aquest sí que l'he vist molt per les xarxes i així. Però això, no parlarem de tots els llibres perquè si no, no acabarem, però la Noemí Casquet, una recomanació que aquí us deixo, que jo crec que deuen ser molt interessants perquè és una noia que, no sé jo, coses que n'he llegit m'han agradat molt, per tant, bona recomanació, almenys per part meva. Gràcies, noia del metro, que llegia la Noemí Casquet. Següent novel·la, aquesta recordo que l'estava llegint un noi i diria que era en anglès, però és un llibre que està sobradament traduït al català i és 1984 de George Orwell, que en català el tenim a Edicions 62 amb traducció de Lluís Anton Baulenes, un molt bon traductor i escriptor. I jo aquesta sí que l'he llegit, la primera, la vaig llegir fa bastants anys i no me'n recordo, o sigui, és el típic llibre que tothom sabem de què va, més o menys, no? Però no en recordo detalls, però sí que em va agradar. Llegiré una mica la sinopsi d'aquí de la web per no dir res equivocat, però aquest llibre sí que suposo que tots el tenim una mica al cap. Sobretot en l'època que estem vivint, no? Que sempre es diu que és com si estiguéssim vivint el que Orwell va transmetre en aquell llibre. Doncs, a veure... Escrit el 1949, centrada en un món postbèl·lic i ambientada en una societat totalitària i dictatorial, reflexiona sobre conceptes encara vigents, la censura, la manipulació dels mitjans de comunicació i la falta de llibertat individual en benefici d'un suposat interès comú. Són conceptes simbolitzats pel gran germà, aquell que tot ho sap, tot ho veu i tot ho controla. Compromès amb la defensa de la llibertat i els valors socials i humanitaris, Orwell escriu en 1984 una crítica ferotge al món que hem creat, on el protagonista, Winston Smith, intenta sobreviure i assolir la seva autonomia individual a través de l'amor, la confiança en el pròxim i la fermesa en les pròpies creences. Tot un al·legat a la revolució, la recerca de la veritat i la reflexió crítica constant sobre el nostre món. El que deia, no? Que sembla que Orwell l'any 49 va veure ja el món en què viuríem en el futur i ho va transmetre en aquesta novel·la seva, una distopia. Potser aquest llibre ja sí que és més probable que l'hàgim llegit, m'agradaria que m'ho deixessi pels comentaris. D'Orwell jo no n'he llegit res més, Animal Farm, també un altre clàssic, o Homenatge a Catalunya, també, dieu-me què en penseu. Són els típics, és que és el típic autor, no? Que tothom, sí, he de llegir, s'ha de llegir, i com Orwell, doncs igual que aquest llibre, el d'Un món feliç, el de Fahrenheit, que aquest sí que el vaig llegir l'any passat, però Un món feliç tampoc l'he llegit. Anem ja cap al penúltim llibre d'aquest vídeo, en llegiré un tros d'un fragment, a veure si us sona. És probable que sí. No és el Quijote, però és un fragment d'aquells que dius, sé quin llibre és. Diu el següent, en castellà. Muchos años después, frente al pelotón de fusilamiento, el coronel Aureliano Buendía había de recordar aquella tarde remota en que su padre lo llevó a conocer el hielo. ¿Sabeu de què estic parlant? 100 años de soledad, de Gabriel García Márquez. Un llibre... Un senyor, el llibre. Jo el vaig llegir a l'Institut de Batxillerat, a Literatura. Em va agradar molt, fascinats. El típic, jo crec que pensava que no, perquè és que no. Però entre que el llibre, no ho sé, el vaig trobar fascinant i el meu professor estava entusiasmat amb aquell llibre. I allò que passa, no? Quan tens un professor que està apassionat amb el que t'està explicant i ho notes i fa que tu també t'hi apassionis, en canvi si un professor no està tan motivat amb el tema t'acaba tu desanimant també una mica. Doncs el meu professor estava boig amb aquest llibre i jo crec que això va fer que tots ens agradés i sí que és un llibre que fa temps que penso que m'agradaria tornar-lo a llegir perquè al final el vaig llegir per un examen de l'institut i és allò que el dia abans ràpid, ràpid, ràpid i no l'acabes de gaudir. Tampoc sé ben bé què dir-vos de l'argument, perquè crec que és com un llibre complicat, ple de personatges, és una cosa que el caracteritza, és que està ple de personatges. Molts tenen el mateix nom, perquè són 7 generacions de la família Buendía, molts es diuen igual, i això és una mica també la gràcia del llibre, no? Però de vegades t'explota una mica el cap de qui és aquest, m'he perdut, has de llegir el llibre amb l'arbre genealògic davant, una mica, perquè és que si no... I és la família que viuen a Macondo, que és un lloc imaginari que l'autor es va inventar. Llegim una mica el que diu aquí. Diu, mito por derecho propio, saludada por sus lectores como la obra en español más importante después de la Biblia, 100 años de soledad cuenta la saga de la familia Buendía y su maldición, que castiga el matrimonio entre parientes dándoles hijos con cola de cerdo. No me recordava d'això.
Como un río desbordante, a lo largo de un siglo se entretejerán sus destinos por medio de sucesos maravillosos en el fantástico pueblo de Macondo, en una narración que es la cumbre indiscutible del realismo mágico y la literatura del boom. Alegoría universal es también una visión de Latinoamérica y una parábola sobre la historia humana. No recordava això de la cua, però és veritat. Ara quan ho he llegit dic, ah, em sona. Us diria que no recordo gens la història. Sé que de García Márquez també he llegit Crònica d'una mort anunciada i em va agradar molt. I si seguiu, bé, us deixaré per aquí el seu enllaç, crec que apareixen per aquí. Trotalibros, en Jan, a 100 anys de soledat, és el seu llibre preferit i en té un vídeo parlant del llibre. N'és molt fan, us el deixaré per aquí per si li voleu donar una ullada. Jo us animo molt a llegir-lo. Sí que crec que és un repte, perquè és has d'estar atent, sobretot amb això dels noms dels personatges, no? Però jo crec que és un gran llibre i, sens dubte, el tornaré a llegir aviat. També vull llegir molt llibres aviat, no? I arribem a l'últim llibre d'aquest vídeo, i sort, perquè s'està fent fosc a fora i està quedant això una mica... se m'està anant la llum. És de l'editorial Club Editor, de l'autora Alice Munro, que el Club Editor fa uns anys que està publicant llibres d'aquesta autora, i és el llibre en concret Estima de vida. Jo no he llegit res d'aquesta autora, sí que un company de feina un dia comentant i parlant de llibres i així va dir que havia descobert aquesta autora i estava llegint els seus llibres i que li estava agradant molt, per tant, punt positiu per a Alice Munro i no sé, una motivació afegida quan algú et diu no, que un llibre li ha agradat, sempre et motiva a mirar-te'l, si més no. I mira, pel que veig aquí, Estimada vida, aquest en concret és un llibre de relats. No sé si us agraden els relats. A mi, la veritat és que sí, va haver una època que vaig llegir bastant relat, en Parc Molinenc, Quim Monzó, vaig comprar alguns llibres de relats que no he llegit, però ara fa temps que no en llegeixo. És com que em va agafar una època molt pels relats, potser no tenia gaire temps on em concentrava i deia, mira, els relats em van bé perquè són coses curtes. En canvi, ara una novel·la llarga no em fa res a llegir-la, fins i tot em ve de gust. Doncs bé, aquest és un 14 relats. Aquesta sinopsi que he trobat, és que n'he trobat una que era molt abstracta i dic, això no ens aclareix gaire. Aquí ens parla dels personatges. Diu, és del blog Tot és una mentida, que m'encanta, les crítiques que hi ha aquí. Diu, els personatges dels relats d'Estima de vida són majoritàriament femenins. Nenes, joves i dones de mitjana edat que comencen noves vides, que persegueixen somnis, que s'arrisquen, que viuen processos d'alliberament i que confessen per continuar vivint. Tant elles com ells, que d'homes també en parla però menys, són radicalment reals i propers. Bueno, no em semblaria malament donar-li una oportunitat. I bé, aquests són els llibres que vaig veure a l'estiu que la gent llegia al transport públic. M'agradaria saber els comentaris d'això, no? Si heu llegit alguns d'aquests llibres, tot el que us he comentat abans. Jo personalment, dels llibres que hem comentat avui, sense comptar els que he llegit, crec que el que em motivaria menys a llegir és el primer, aquell de El sutil arte... I el que més crec que estaria entre Alice Munro i Últimas tardes con Teresa. Vale, trien un. Potser Últimas tardes con Teresa, eh? Per això que us deia ara que ara em ve més de gust llegir novel·les que relats. Però sí, Alice Munro també em fa bona pinta. Això, m'agradaria els comentaris també si voleu dir quin us crida més l'atenció, si no els heu llegit. I sobretot això, saber si us agrada aquest format de vídeo, si sembla curiós. I si no, vaig gaire amb transport públic i no puc mirar els llibres que llegeix la gent al tren, també puc espiar una mica, no sé... Anava a dir els bars, però els bars també estan tancats. Però els parcs, quan anem a caminar, que bueno, no surto gaire, no, la veritat. Però això, que si us agrada aquest format, més endavant, quan es pugui, jo torno a espiar la gent i us explico què llegeix la gent al transport públic. I res, aprofito el final del vídeo per donar-vos les gràcies, que és això, no? Vaig posar Instagram, que per alguns semblarà una ximpleria dir, ah, no cal que t'emocionis per això, però que vam arribar als 100 seguidors aquí al canal. I és això, no? Acostumats a veure canals amb milers, centenars de milers, milions de seguidors, dius, ai, han de 100 seguidors. Però no sé, a mi em fa molta il·lusió i sobretot me'n recordo com dia, crec que li vaig a la meva mare, de... A mi em farà com molta il·lusió quan em deixi comentaris en algun vídeo algú que no conec, com dient, mira, també mira els meus vídeos gent que no em coneix i a part de mirar-los es pren la molèstia de deixar-me un comentari, no? Que òbviament agraeixo molt els comentaris de la gent que ens coneixem i amics i amigues, em fan la mateixa il·lusió o més,
perquè és molt guai, però és això, quan, el dia que vaig rebre un comentari d'un desconegut va ser, ah, algú desconegut ha arribat aquí, li ha agradat, i no sé, que jo estic molt contenta, i això, que gràcies pel suport, i que ens anem veient per les xarxes, i la setmana que ve amb nou vídeo. Adeu!